El Chiringuito Font Salà està ubicat en un naixement d'aigües termals, un punt d'encontre privilegiat en ple Parc Natural de la Marjal d'Oliva i Pego. La seva localització li permetrà gaudir del sol i del bany en una bassa d'aigües lleugerament sulfuroses que disposen propietats curatives per a la pell i que està a 22 graus tot l'any. Les seues instal·lacions ofereixen als visitants tot tipus de servicis, des de dinars, sopars fins a aperitius. La seva qualitat al servei i l'atenció al client fan de l'establiment un lloc únic per a poder gaudir de la naturalesa amb tranquil·litat. L'especialitat del Chiringuito Font Salà és la carn a la brasa o a la barbacoa, però també ofereix com a suggerències les costelles a la mel, entrecot de porc ibèric, costelles de corder, filet de vedella o mitjana d'Àvila, però també presenten una exquisida carta d'arrossos, paelles o garrí al forn per encàrrec. Esta àmplia gamma de productes ibèrics i mediterranis converteixen el Chiringuito Font Salà en un paratge inolvidable per a sopars i dinars que poden vindre acompanyats d'un bany d'aigües termals.